Bon dia i benvinguts a un nou videoblog. Avui volem parlar del comerç de Barcelona. Barcelona és una ciutat amb una gran tradició comercial, un comerç referent que dona resposta a les necessitats que tenim barcelonins i barcelonines, però també que ens visiten de comarques, sobretot les més properes a la capital, i que també fan compres aquells turistes que venen a Barcelona. Tanmateix, el sector del comerç es troba ara en plena transformació. Els canvis d'hàbits dels consumidors, la forta entrada del comerç online requereix que hi hagi canvis per mantenir aquest teixit comercial, aquest teixit que ens dona vida en els barris, que genera un centre dinàmic, que també dona seguretat a barcelonins i barcelonines quan passegem. Les associacions comercials i els eixos ho han entès perfectament i porten molt de temps treballant. És per això que ara fa 9 mesos, al maig de l'any passat, van arribar a un acord històric sobre horaris comercials. Un acord que agafa un equilibri entre aquells que ho volen liberalitzar tots i aquells que volien mantenir una situació que era molt estranya, que era molt restrictiva i que tampoc la gent sabia ben bé quins diumenges estaven oberts i quins no. Un acord històric entre la Fundació Barcelona Comerç, entre Barcelona Oberta, que permetia aquesta transformació entre d'altres iniciatives que estan fent en el sector del comerç. Això va passar fa 9 mesos, al maig del 2021. Hem hagut d'esperar tot aquest temps per la incompetència, per les baralles, per la manca de lideratge i la precipitació en voler-se fer fotos del govern de Colau i Collboni perquè tirés endavant. Finalment és aquí. Des de Junts per Catalunya hem estat acompanyant el sector i hem estat exigint que aquest acord que van arribar, aquest acord que es va fer des de la base, des del mateix comerç, es dugués a terme. Ho hem fet en comissions, ho hem fet al plenari i finalment veurà la llum. Això sí, tard i rebaixat de l'acord que havíem fet. Des de Junts per Catalunya seguim treballant pel futur del comerç. El nostre compromís és total, amb el futur dels negocis, amb els llocs de treball, amb els barris vius, amb el dinamisme del centre de la ciutat i amb aquesta ciutat que reconeixem com una gran ciutat comercial que és Barcelona.